L'arquitectura és una forma d'entendre la vida. Jo construeixo de la professionalitat i la transparència, tocant de peus a terra i al mateix temps somnio. Més enllà de nosaltres, no només quedarà allò que és ferm, allò palpable, els somnis, les idees, les aspiracions a construir un món millor, perduraran els nostres actes. Caixa d'enginyers, una manera de ser, una manera de fer.